berena, se'n compta amb la sangueta d'aquest bol. I si menges amb un api, li dius, pregunta-li al papi, què són els ous? És el bol, és allò que penja. Si ho mires bé ho trobaràs, i treballs d'un traforàs. Estan plenets de peu, no són dolços com la mel. Si no mires cap al cel, mires dolç del bol. I si jugues a caniques, mentre te menges les pipes, o fas una cistella